Bueno, si vols, parlem d'aquest àlbum que has fet que m'encanta i no sé, vull que m'expliquis una mica perquè jo t'he descobert amb aquest disc i he anat enrere i m'he escoltat com el que has fet i he vist que hi havia diferències amb aquest àlbum i és com un àlbum una mica, fins i tot de la manera de presentar-lo que has dit, es dirà cançons perquè són cançons, no? Que bueno, òbviament ja feies cançons però és una mica, imagino com per buscar no, bueno, que simplement que hi ha lletres, no? Mm. I explica'm quina és la diferència, quin ha sigut el procés, o sigui, què diferencia aquest àlbum dels altres i quina ha sigut la diferència en el procés? L'àlbum aquest, Cançons, és com un recull, no?, de temes, perquè sí que amb Esperit de cop gravava com, hòstia, vaig a provar de fer alguna de reggae o de no sé què, o posar-me a experimentar. Llavors anaven sortint pantalles sonores i aquestes pantalles potser han sigut una mica, els discos han sigut aquestes pantalles que s'han creat de l'experimentació, no? Però hi havia tot un recull de cançons des de que era semiadolescent que estaven allà i que potser no les havia mai gravat guai i les tenia pensades de gravar fa molt de temps i crec que va ser fa un parell d'anys que vaig dir, hòstia, fota-li això, saps? Comença a gravar les cançons aquestes i les vaig gravar de manera que em van emulant com quedaven i llavors per això es va dir així perquè realment és diferent als altres en què sí, són cançons. I els altres eren més, ho anaves trobant, no? Potser feies com jams tu sol i anaves fent instrumentals i aquests sí que eren cançons que havies anat acumulant. Exacte, sí. Vale. I com és, o sigui, què creus que t'ha portat a fer aquest àlbum? O sigui, per què has tardat tant a fer el recull? No ho sé, perquè realment hi havia reculls d'això que també es deia cançons i tal, potser de fa 10 anys o 12 ja tenia carpetes amb aquests temes gravats així de qualsevol manera i tal, i estava en la meva ment, però potser va ser el moment de dir, hòstia, ara és el moment de posar-m'hi i m'hi vaig concentrar. Ja, és curiós però que amb la de música que has fet i tots els anys que portes traient àlbums encara puguis com tenir aquestes sorpreses de, no sé, com sota la màniga, saps? I dir, hòstia, a més, mira, sóc un gran escriptor de cançons i tinc tots aquests temes i ara faig un àlbum de cançons que tenen estribillos també i no només és música així experimental, més instrumental. Que bueno, també l'Iada té cançons també amb lletra, realment. Sí, apareixen cançons en els altres discos. Però també, en els altres també havies fet tu les lletres o era més... Per exemple, hi ha una cançó de l'Iada que tens una cançó que és en mandarí, pot ser? Sí, és veritat. Ja imagino que no l'has escrit tu. Aquella no la vaig escriure jo. No. De fet, aquella va ser bastant jam. Perquè tenia com la música i la Sofia, que és la que la va cantar, doncs ella estava com improvisant en mandarí, perquè també és com l'idioma que parla perfectament, no? I li van anar sortint frases i jo crec que va sorgir així també com de la imaginació del moment. Vale. I hi ha una cançó que m'agrada molt a cançons que és La sèpia negra, que no sé, és com una cançó molt que t'arriba molt a dins, jo crec, i a més bueno, parla d'un gos, no? De la Cari. Sí, correcte. Sí. I he vist que no és la primera cançó que li fas, a més, no? És veritat, sí. Que ja li vas fer una a La Lluminosa, no? Sí. L'última cançó de La Lluminosa. És veritat, sí. I et volia preguntar, no sé, t'inspiren molt els teus animals o com és que vas allà sempre? Ja és curiós perquè, mira, de fet avui porto la samarreta del meu gat, és l'Aiguarol, i sí que... Sí, suposo que, bueno, és que, clar, els animals, si vius amb ells, és que, hòstia, són penya que tenen allà la seva personalitat, te'ls estimes a saco. I la Cari, era... O sigui, vam viure junts durant 2 o 3 anys i, clar, la relació... Bueno, no sé si tens gos o has tingut algun gos. No, he tingut gats. Gossos no he tingut mai. Bueno, els gats també. Algun dia, t'ho diré. I clar, vull dir, era com, hòstia, el dia a dia, no?, i tal. I pues, amb la Cari, pues, la sèpia negra em va sortir directe del cor un dia que estàvem allà i em va sortir cantar-li això, no? I llavors vaig dir, hòstia, això podria ser una cançó. I sí, és una companya, no? Però quan escrius aquestes cançons... perquè, per exemple, l'altra de
Veig la fosca. Veig la fosca. Veig la fosca. Sí. Vaig llegir que també et va sortir com directe, no? Sí. I de cop és com que la treus com si fossis una espècie com una mica de mèdium, no? No sé si es diu així, com que connectes amb alguna cosa i de cop et surt la cançó, no? Que a vegades funciona així. Et volia preguntar si quan fas lletres sempre és d'aquesta manera o hi ha hagut alguna cançó que t'hagis sentat realment i hagis dit vaig escriure, això ho haig de retocar, tal... Sí, ho he fet, Jo ho he provat. Suposo que he provat com diferents maneres de seure i intentar donar un missatge concret o una reflexió. Sí. Però en el cas aquest, per exemple, del Veig la fosca, havíem anat d'excursió, la Cari i jo, per allà pel Turó de l'Home, al Montseny, i ens vam enfilar, vam començar a caminar i vam anar a parar sota un faig. Llavors, allà a sota el faig, jo portava una gravadora, que era un MP3, així una cosa petita, i de cop i volta hi portava la guitarra. I de cop va sortir aquella cançó com un raig tot, allò directament va anar sortint tot, no? I això és una inspiració del moment. I altres vegades sí, he intentat ser més racional i intentar comunicar una cosa més concreta. Però, hòstia, no sé, el de fer lletres és molt variat, no? Suposo. Però en el disc, o sigui, hi ha una mica de tot, diríem. Sí, en el disc de cançons hi ha una mica de tot. Hi ha una cançó que al igual parla del meu avi, del dia que va marxar... De tu trist, no? Sí, com més d'intentar expressar idees que estàs tenint a dintre com a sentiment i els hi busques una mica una forma, però per mi també sempre ha d'haver com aquella màgia d'aquest vagi venint. Si li busco molt, llavors em costa connectar-hi a mi mateix. Sí. I a vegades és difícil connectar també si fas, per exemple, bueno, no sé si passa això, que igual fas una lletra i si et quedes a la meitat, després acabar-la és una liada, perquè és com d'intentar aconseguir estar un altre cop en aquell punt exactament mental d'on estaves quan estàs fent allò. Saps que és com millor directament acabar-ho tot d'una i ja està, no? A vegades. Crec que el que dius, hòstia, és bona idea, perquè és això, t'allunyes ja de la moguda i dius, és que ja no hi soc. Sí, totalment. Tu també escrius lletres pel grup? A vegades pel meu grup escric, sobretot ara en aquest disc que hem fet ara sí que m'he tornat a ficar les piles perquè en l'últim no havia fet gaire res i perquè canta l'Aitana i ella escriu molt bé, molt millor que jo i llavors no sé, durant els anys també he passat com una mica una evolució on gràcies a ella, jo crec, he millorat bastant i ara estic bastant content amb el nou disc, hi ha unes quantes meves i la veritat és que he com canviat bastant la manera d'escriure. I tu et planteges així com que vols escriure alguna cosa concret també o et ve més inspiració? Jo normalment faig primer melodia i després en pleno. Faig melodia, molt el concepte, en plan, primer faig melodia, no? Tens una melodia al cap, titirit, i llavors dius, hòstia, titirit, pot ser... Llavors és com de cop dic, vale, aquí aquesta paraula encaixa bé, i llavors ho construeixo voltant d'allò i després dic, mira, podria parlar d'això, o a vegades no sé de què estic parlant i després ho entenc, saps? No sé. Que guai, perquè ara estàs dient això i m'imagino que de vegades fer un exercici creatiu, saps? De dir, hòstia, anem a escriure una lletra ara mateix, no? Al igual t'hi posaries i et sortirien coses brutals. Sí, no saps mai, realment. També a vegades forçar la màquina funciona, El que passa que... Sí, no sé, és difícil. Normalment costa, si forces molt. És més que t'ha de vindre, no? No sé, també a mi m'ha passat molt que m'he quedat com a mitges i igual... he tardat més d'un any en acabar la cançó perquè no aconseguia com connectar un altre cop amb allò, saps? Sí. De la mateixa manera i després de cop quan l'acabes dius, uah, tio, ja ves, finalment, saps? No sé. Com el rotllo d'acabar coses, no? Com acabar-te un llibre o fer alguna cosa i acabar-ho. Sí, totalment. Dona gust acabar. Però també, no sé, l'altre dia vaig escoltar un podcast, no me'n recordo qui era que parlava, no? Però deia... Em va semblar interessant, que deia bueno, sí, el d'acabar està guai, però no fa falta, saps? O sigui, com diu, jo vaig llegint llibres, però igual en començo un i després, jo què sé, és que ja està, en començo un altre. Perquè és també el que deies tu abans, la inspiració que tens en aquell moment et crida allò, no? Sí. Llavors dius, hòstia, és que ara és el moment que haig d'anar a això que estic tenint la crida, no? Si em poso a acabar l'altre però ja no estic motivat,
I clar, això és tot un què. Què faig? Estic tot el dia començant coses i tot flipat, Sí. que jo com a sagitari he fet tota la meva vida, saps? Del rotllo, hòstia, em flipo, vinga, faig, no sé. I llavors dius, vale, però, joder, tens 15 carpetes obertes, saps? Del rotllo, hòstia, fes alguna... I llavors també em mola molt acabar coses. A mi m'agrada molt començar i acabar, t'haig de dir. Sí. I també soc sagitari. També ets sagitari? Sí. Hòstia, ho anava a dir, tio. No, és broma, no sé si ho anava a dir, però... No, però és algo que sempre m'ha posat molt nerviós quan, no sé, igual sóc una mica obsessiu amb aquestes coses, però em dona molt de gust com si començo alguna cosa vull acabar i com una idea com que a mig fer no ho sé, no em mola. També, i d'això et volia preguntar... Bueno, no sé si anaves a dir alguna cosa, perdona. Sí, et anava a dir, perquè ara has dit això, que has dit no em mola, i vol dir que... Perquè ara ho porto al meu terreny, però començo alguna cosa i tinc com una sensació que ocupa en el meu cervell alguna cosa, com està allà, com un fantasma, no? En plan, hòstia, potser quan ho acabi el fantasma morirà i estaré tranquil. Sí. És això el que vols dir quan dius no em mola? O... No, és més aviat com el veure idees que estan bé no finalitzades és com que em fa llàstima perquè penso, joder, hi havia un potencial aquí que no s'ha aprofitat, saps? I m'agradaria poder veure no sé, el producte final, bueno, el producte final sona malament, però l'obra final. Però també ara estava pensant que, per exemple, hi ha escultures que molen molt que estan a mig fer i que tu veus, per exemple, la pedra i veus una mica la idea, no?, com de l'escultura, però no està acabada i és com si estigués sortint i veus allò i dius, hòstia, també està guai com a vegades deixar-ho mitges, també funciona, no? O sigui que, no sé, o potser ja està acabat, no?, realment. El producte final, en aquest cas, és la moguda que està a mitges, és el producte. El que passa és que jo crec que estava referint-me més a la típica persona que sempre diu hòstia, molaria fer això, molaria fer l'altre, he tingut una idea per fer ja, i no ho acaba fent. Perquè crec que quan tens idees, lo guai és realment doncs, fer-les i no sé si et passa a tu, perquè quan escolto la teva música em dona com aquesta sensació de llibertat de la que et parlava, que crec que a més, tot i tenir ara en aquest últim àlbum d'Esperit com estructures més típiques, més clàssiques, no? Amb estribillos i tal, i no tenir tant de tema instrumental, es segueix mantinguent aquest sentiment, no? Que crec que és el que mola. Però no sé si tu en algun moment fent música, per exemple, hi ha hagut parts del procés que són una mica un patiment de dir, hòstia, això ho haig d'acabar allà i quin pal, saps? Sí, que són els temes que estan a l'ordinador que no has acabat. No? Potser que en plan, hòstia, mola, però no acabo d'això. O igual t'hi fots i et poses allà com a intentar-ho acabar, però dius, ja no et... Sí. No sé si et passa a tu això també, però de vegades estàs allà, fas alguna cosa i dius, no acabo de... Sí, i sobretot si els siguent cançons que tenies gravades des de fa molts anys, a vegades el que passa és que t'enamores molt de la demo i tornar a gravar una demo al cap de 5 anys que ja t'has escoltat 50.000 vegades... 5 o 15, en aquest cas. O sigui, eren temes que feien molt de temps. I això no... O sigui, ho has com encarar amb il·lusió i amb ganes o hi va haver moments que vas dir, no sé això... Sí, la veritat és que, hòstia, ho vaig agafar amb ganes i vaig anar... Perquè és el que dius, és exactament així. La Sèpia Negra l'havia gravat 10 vegades i mai havia estat content d'això. Però van anar passant coses màgiques en aquest cas. Sí. I hòstia, i sí que anava veient que estava molant, que també molt amb la gent que va col·laborar i va venir a cantar o a tocar el clarinet, la Nica, per exemple, o jo què sé. I també amb la mescla, que la va fer el Joan Pons, que va ser com al final de dir, hòstia, ha anat tot perfecte. O sigui, ha anat superguai. Sí, molt bé.